esa cobardía de mi amor por ella. La tarda del divendres 26 d'octubre, a la pista del poliesportiu 1 d'octubre, un centenar de persones van participar de la Festa de la Castanyada de la Gent Gran, un dels actes d'aquest col·lectiu social que, juntament amb la tornada de Nadal, més assistents aglutina. A partir de les 6 de la tarda, a més del berenar tradicional on se'ls va oferir un entrepà, castanyes, moniatos i panellets, també es van lliurar els premis del concurs de fotografia La Bellesa, una etapa plena de vida, on els guanyadors, primer i segon premi, van obtenir un val de 75 euros cadascun. Després de l'èxit de la participació en la quinzena de la Gent Gran, des d'aquesta regidoria i reforçat per la figura de la dinamitzadora, l'Ofèlia Gusi, el col·lectiu de Gent Gran de La Palma se li aproxima un novembre carregat d'activitats, amb la visita a La Palma dels casals d'Avinyonet i Santa Fe del Penedès el proper divendres 9 de novembre. Acte on es portarà a terme un esmorzar a l'ermita del Pla de Sant Joan i es farà una visita guiada per tot el poble, a més de dinar a l'Aliança Palmarenca i gaudir d'un espectacle sorpresa, tot per només 15 euros inscrivint-se abans del 6 de novembre. Un dia abans, el 8 de novembre a les 7 de la tarda, es realitzarà una xerrada gratuïta d'informació notarial al casal de la Gent Gran de La Palma, impartida per notaris de Sant Andreu de la Barca. A la xerrada s'informarà als assistents sobre testaments ordinaris, poders preventius, testament vital i vulnerabilitat de la gent gran, entre d'altres temes. També al casal, el dilluns 12 de novembre, es durà a terme un taller sobre el dret a l'aigua i les persones refugiades. I dimarts 13 està programada la sortida al casal de la Selva. Tot això sumat a les activitats pròpies que realitzen al casal, com són el bingo, el ball en línia o les classes d'informàtica, entre d'altres. Una cançó molt maca, coneguda.